Després d'un cap de setmana intens a la Serra d'Almos, la clotxa ara es trasllada als restaurants de la Ribera d'Ebre. Però quin significat té aquest plat quan te l'emportes a la boca? Té uns sabors pues, amb molta essència, molta tradició, amb molt sabor de lo que tracta la Ribera, ¿vale? Pues el camp, la pagesia, el riu... Després de 15 anys d'intensa promoció, els restauradors es mostren satisfets amb la faena feta. Poquet a poquet també està guanyant terreny a lo que és el tema de coneixements a nivell nacional, ¿vale? I tant de bo se pugui també traslladar a lo que és nivell internacional. Moltes gràcies. Quina bona olor. Olor i sabors que es podran degustar a la Ribera d'Ebre fins al pròxim 6 de maig. Enguany, a les jornades de la Clotxa hi participen un total de 14 restaurants i un d'ells és l'hostal gastronòmic La Creu de Móra d'Ebre. Vinga, ara sí, bon profit.